Aquesta taula vol ser la continuació de la que vam fer ara just fa 3 setmanes, el 17 de setembre. Estem definint dues línies d'intercooperació vinculades a un responsable. Si recordeu, una línia era el crear un canal de promoció i comercialització dels productes de l'economia social de la comarca, i l'altra línia era fer un banc de recursos compartit, i la taula d'avui vol ser, potser d'alguna manera, la segona part d'allò que van començar. Cada vegada esdevé més que la nostra comarca ha demostrat una vegada més el seu treball amb tot el que és les entitats de cooperatives socials i solidàries a la nostra comarca, l'estar al costat, el no defallir amb totes les dificultats que hi ha hagut, i hem demostrat una vegada més que és la que ha mantingut també aquest esperit de superació, aquest esperit d'estar al dia. Treballem tots per buscar aquest nou relat, aquesta nova mirada de la nostra comarca, que ha de ser, com sempre, també exemple i que ens estan esperant per poder fer aquesta rèplica arreu del territori. Ara comença aquesta dinàmica de treball d'aquests dos grups, que preveiem tots tornar-nos a trobar totes l'any que ve, pels volts de febrer, a la primera taula del nou any, on concretarem ja del tot aquests projectes, i que cuideu-vos molt i que fins a ben aviat.